mantega i el meu cor és addicte al ritme i el meu cor és addicte al ritme i el meu cor és addicte al ritme mantega i el meu cor és addicte al ritme i el meu cor és addicte al ritme i el meu cor Pascal Bizzarro, sono del Extreme Motor Show. Esta funziona sì, más o meno 43 años atrás, nello Stati Uniti. Stiamo qui facendo funzione. Tutta la cosa di pellicola del cine, del professionale, come hacen una volta di campana, un trompo. Il Motor Show este año sta lavorando in gira per Spagna. Estamos haciendo ahora la Cataluña toda y más o menos en octubre paramos la gira y empezamos el otro año otra vez.